Òmnium. Molt bon dia, Ferran Blader, què tal? Hola, molt bon dia, molt bé. Encantat de tenir-lo aquí als estudis de la Ràdio Municipal. Feia dies que perseguíem aquesta entrevista. Sempre ens agrada parlar amb tothom, però especialment ens agrada comentar, entrevistar i parlar amb la gent que fa cultura, perquè la cultura sembla ser, després ne parlarem, que a nivell institucional i polític precisament no ha sigut sempre la parenta rica, no? Són, bé, com comentava, són uns moments especialment difícils i bé, a pesar de la moltíssima activitat cultural que hi ha per tot arreu i a les nostres comarques per descomptat, sempre, això que comentaves, no? El germà pobre, no? Sempre has de lluitar una miqueta més que tothom. Potser les mancances d'altres coses ha fet que les Terres de l'Ebre, i això ho aprofundirem, després ha fet que les Terres de l'Ebre tinguen una iniciativa cultural i una programació de cultura que sobta una mica en la resta de les programacions que es fan a la resta de Catalunya, per exemple. Per la qualitat i per la quantitat, i a més reconegut fora dels nostres límits geogràfics, de manera clara. Per tant, avui a l'espai de l'entrevista Ferran Blader i Pujol. L'entrevista. I el temps de l'entrevista avui el compartirem amb Ferran Blader Pujol, director dels Serveis Territorials de Cultura a les Terres de l'Ebre. Nascut a Móra la Nova, a la Ribera d'Ebre, l'any 1968, Ferran Blader és professor d'ensenyament secundari i llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Ha exercit de professor de secundària, impartit cursos de llengua catalana. A primers de la dècada dels 90 s'involucra en política activa com a regidor de l'Ajuntament de Móra la Nova. És alcalde de Móra la Nova des del juny del 2011. Actualment també és director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre des de setembre de 2013. Ferran Blader, de nou, bon dia. Hola, molt bon dia. Compartir el nostre temps de ràdio és compartir una tertúlia, és compartir paraules i sobretot és assabentar una mica més als nostres oïdors d'aquelles tasques que de vegades els polítics fan i que no sé si l'habilitat dels mateixos polítics o el desinterès de les persones fan que moltes vegades no arribin precisament a la ciutadania, no? Des del Departament de Cultura se fan coses, però de vegades són coses que jo diria que moltes vegades passen desapercebudes. És veritat que una de les preocupacions més grans que tenen les persones que es dediquen a la tasca pública és que tot allò que es fa pugui transcendir, pugui arribar, bàsicament perquè ha de representar un acte de justícia, no? Tot allò en què es participa, tot allò en què es col·labora, és bo. De fet, les persones implicades ja ho saben i ho agraeixen, no? Però també és bo que la resta de la societat també en tingui coneixement. Per això estem els mitjans de comunicació i espais com el nostre per poder, diguéssim, informar del que es fa en cultura. Un home de la Ribera d'Ebre al capdavant dels Serveis Territorials de Cultura. Ferran Blader s'hi troba a gust? Sí, molt bé. La veritat és que des de que vam arribar la recepció que vaig tindre per part de tots els companys va ser excel·lent i jo també he tractat de correspondre de la mateixa manera. Hi ha molta feina a fer i la veritat és que no tenim temps d'avorrir-nos. Perquè els polítics que gestionen la política tenen que tenir un tarannà diferent? Bé, Quelcom els diferencia dels altres polítics? Bé, és interessant que el que passa que això va amb cada persona, no? És interessant que puguis tindre una certa, sàpiguis agafar una certa perspectiva de les coses, no? Allò tindre que és allò que es diu visió panoràmica, no? Per a saber afrontar situacions que a vegades seran complexes i saber trobar punts de confluència en què per a tothom sigui més fàcil arribar-hi i trobar un camí de sortida. Sempre els polítics estan en el lloc adequat. Vostè, per exemple, creu que el seu camp és la cultura? Jo he comentat amb cercles reduïts, ara ho dic a micròfon obert, no?
que quan a mi se'm va proposar doncs, aquesta responsabilitat, diguem-ne que ho vaig, d'entrada ho vaig rebre bastant bé, perquè era un terreny en què jo m'hi sentia proper. Allò que primer abans de capellà és escolanet, no? I doncs jo sempre m'he sentit molt a prop d'anar a manifestacions culturals de diversa índole. Tinc unes preferències, com tothom, però m'ha agradat i durant molts anys ho he fet de manera anònima, no? Com un usuari, com un espectador i des de fa molts anys, no? I si m'haguessin proposat una altra responsabilitat en un altre camp ho hagués tingut molt difícil i probablement per dignitat hagués hagut de dir que no. Vostè, Ferran, està parlant de la vocació. Les coses fetes des de la vocació resulten millor? Sí, jo crec que sí. Jo acostumo a parlar a vegades de manera molt clara. Avui tenia una conversa per telèfon amb una amiga de fa molts anys i parlàvem del món de l'ensenyament, no? I el món de l'ensenyament, que és el meu també, és un món molt especial, molt delicat, molt important, perquè estem formant, estem regant els arbres del futur, no? I bé, és molt bo que els professionals que arribin siguin professionals amb una formació sòlida, dura, amb flexibilitat. Això sí, també, moltes vegades hem vist reportatges a la televisió de sistemes educatius millors que el nostre. Això s'ha de dir de manera clara i quasi sempre es posa l'exemple de Finlàndia, no? I a Finlàndia és una pràctica habitual que la gent que cursa els estudis de magisteri, no? Que són els futurs mestres d'escola, passin unes proves molt dures, no? I en canvi aquí probablement no ha sigut així els últims anys, no? I és molt important que els mestres que afronten la primària siguin uns professionals que no hi hagi una cosa que a vegades tristament ha passat, que és un cert intrusisme, no? Que a vegades això de la carrera de mestre ha semblat que era una sortida fàcil i que bé, que era una feina que estava bé i després tristament potser algun professional, com en molts sectors també, no, en altres àmbits professionals, però en l'ensenyament és molt delicat perquè estem formant el futur, no? Que et trobis gent que està molt convençuda d'allò que fa. Estem d'acord que els mestres tenen molta responsabilitat i d'una forma o de l'altra tenen el futur del país. Ferran, vostè que és professor i a la vegada des de fa uns anys està treballant o està dins del món de la política, creu que a Catalunya l'ensenyament i la forma, diguéssim, de formar els nostres joves té un bon nivell o realment caldria encara retocar-la molt més? Jo crec que aquí, des de ja fa bastants anys, hi ha una cosa que demostrem i és que ens preocupa l'ensenyament a nivell institucional i els responsables que hi ha hagut en diferent grau han treballat molt... I no m'estic referint, perdone, únicament al tema de la llengua, no? Estic referent en general, no? Sí. Jo, això comentava, no? Que els responsables d'ensenyament treballen fort, treballen molt dur perquè des del punt de vista del que és la pràctica del docent hi hagi unes facilitats, hi hagi una versatilitat que l'alumne pugui rebre en forma de riquesa i bé, sí que hi ha coses millorables, evidentment, com a tot arreu, però jo crec que els objectius de la nostra escola des de fa molts anys són bons, són molt lloables i això no obsta que no puguem trobar allò impediments, no? Petits hàndicaps pel camí, però jo crec que hi ha una idea clara que hem d'anar avançant cap a una escola que sigui la riquesa futura del nostre país. Molt bé, culturalment parlant, les Terres de l'Ebre tenen molta diversitat. Això les fa diferents de la resta del país. Sí, és molt cert allò que apuntaves al començament, que moltes persones o col·lectius, no? Davant de l'adversitat se creixen i aquí hem tingut una dificultat històrica, probablement perquè estem allunyats dels grans centres econòmics i de poder i entre nosaltres ens ho hem hagut de treballar tot, no? I la diversitat, la riquesa, la potència, la profunditat de moltes de les propostes culturals que tenim a les nostres terres, així ho posa de manifest i des de fora es veu, el que passa és que a vegades
vegades esperaríem un reconeixement superior, no? Perquè és evident que en aquesta casa no, però hi ha mitjans de comunicació que en altres àmbits necessitaríem un suport més fort per part d'ells, no? Que no sortíssim sempre a la premsa perquè hi ha la mosca negra, perquè no sé què, els llots de flix, perquè... No, que sortíssim als mitjans doncs, per tot allò que tenim de bo, que és molt. Sembla ser que efectivament som una mica la Catalunya insòlita, no? De fet, però fa uns dies en una entrevista un historiador del territori, el senyor Sánchez i Cervelló, comentava que aquest retard que portem en comparació a moltes parts del país és un retard des de fa molts anys, inclús ell lo va situar al segle passat. Sí, jo tinc clar, la meva idea d'una miqueta quina podria ser la causa, que l'he sentit comentar en altres àmbits. Les nostres comarques estan poc industrialitzades i l'equilibri d'una societat rau en saber trobar doncs això, una igualtat de forces en els diferents sectors productius, econòmics i productius culturals, no? Que són la conseqüència. I bueno, suposo que el que s'ha de fer és fer molta força de cara en un futur per anar trobant equilibris i potències superiors. Ferran Blader, per què en temps de democràcia encara continuen havent-hi estos grans centralismes? Bé, doncs són dinàmiques històriques que els primers que ens hem d'autoconvèncer que volem i que som capaços de superar-les som nosaltres. Hi ha una cosa que a mi també sempre m'ha preocupat, però no és únic, no és un tret especialment o exclusivament de la nostra gent, però que és el victimisme, no? Jo me rebel·lo contra... Però tenim els polítics perquè defensin el territori, no? I per tant tenen una missió i a més una obligació, jo diria. Tenen un mandat de la ciutadania que els obliga doncs, a demanar allò que deia Lluís Llach, l'impossible, no? I jo crec que la major part dels nostres polítics així ho entenen i treballen dur, no? Amb diferents punts de vista, no? Però jo crec que es treballa molt dur per a situar les Terres de l'Ebre al lloc, no al lloc allò que es diu tan típic, no? Que els hi correspon, sinó en pla d'igualtat amb la resta del territori. Però els ciutadans de vegades troben a faltar, i ara una mica en política, diguéssim, després ja entrarem a la part cultural, troben a faltar que de vegades els representants d'un indret en concret no defensin més les postures d'aquell indret i de vegades al Parlament i a les institucions no siguen allò que se'n diu en paraules molt populars la veu del seu amo, no? Sí, és veritat. La representativitat que ostenta un càrrec electe, i en aquest cas el Parlament de Catalunya, hauria d'estar directament vinculada a la seva ciutadania més propera, que són els pobles, que són les comarques de les quals ell prové. I el que seria d'esperar és això, no? Que es defensés amb força i que es pogués ser rebut este missatge en pla d'igualtat doncs amb el que són les altres comarques del país. Perquè això pogués ser tenen que canviar algunes coses en política. Sí, canviar doncs, lleis electorals, canviar dinàmiques històriques i tindre doncs, la sensibilitat que es reclama. Vostè, que és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat Rovira i Virgili Tarragona, què en pensa quan escolta certes declaracions entorn a la nostra història, la nostra llengua i les altres qüestions que ens diferencia com un país diferent a la resta de comunitats que formen l'estat espanyol? Sí, està molt clar. L'altre dia una companya de feina comentàvem una entrevista que se li havia fet a un acadèmic de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua i que a Televisió Espanyola se li havia fet aquesta entrevista i la valoració que fèiem era que molt probablement aquell senyor no el tornarà a entrevistar mai més perquè tot i ser un acadèmic de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua la ciutadania catalanoparlant o militant catalanoparlant defensaria des de la primera paraula fins a l'última paraula del que va dir, no? Perquè parlava de la llengua o de les llengües des d'un punt de vista estrictament científic, no? Quan la política moltes vegades ha entrat a putinejar el camp de la llengua ha acabat fent mal i jo crec que tota
la classe acadèmica, per dir-ho així, internacional, està molt d'acord en les teories lingüístiques que defensen doncs, la situació de la llengua a Catalunya o en altres llengües minoritàries. Creu Ferran Blader que 2014 passarà als anals de la història com l'any de Catalunya que va decidir el seu futur? M'agradaria pensar que sí, m'agradaria pensar, tot i que posar dates és una miqueta temerari, m'agradaria pensar que la nostra gent, i la nostra gent m'estic referint a tothom que viu a Catalunya, perquè això és una cosa que repercuteix a tothom, a la butxaca, a les vides, al futur dels fills, a tothom, s'ha de sentir cridada, s'ha de sentir implicada a participar doncs, en la decisió de crear un futur nou i un futur millor, que no significa anar en contra de ningú, que significa doncs, anar a favor dels teus i demanar un respecte històric que moltes vegades s'ha perdut, que s'està perdent en els dies que vivim. Avui sentia una notícia que Extremadura, que el govern d'Extremadura publicava unes balances fiscals i una mica per contrarrestar la reivindicació històrica de Catalunya d'un finançament doncs, molt dolent, i dius, home, no hi podem jugar en aquesta lliga. Nosaltres, els nostres interlocutors ja no poden ser més determinades persones de determinats col·lectius, perquè resulta que simplificant les coses, una vegada llegia un acudit d'aquestos que t'arriben per internet que dia, si tu te discutixes amb un tonto, no li guanyaràs mai la partida, doncs, perquè ell ja té l'exclusiva, no? Doncs no, és una simplificació, però vull dir, tu has d'anar a trucar a les portes de gent que et pugui escoltar i que pugui entendre que la teua justificació històrica està més que contrastada. Fa un any aproximadament que se tenien molt clares certes coses, perquè en els darrers mesos estan sortint tants interrogants d'aquesta mena. Jo suposo que és perquè el temps a vegades és un mal aliat. Si al cap de 15 dies de la cadena de l'11 de setembre o al cap de 15 dies o un mes de la manifestació de l'11 de setembre de 2012 haguéssim estat cridats a les urnes, segurament que potser una mica precipitadament també, però segurament que haguéssim fet passos endavant una miqueta més accelerats, no? Quan a vegades tens un temps de reflexió excessivament prolongat, surten moltes arestes, surten moltes preguntes, interessos particulars de partit, que al final en la ciutadania l'únic que fa és confondre'ls també, i per això una miqueta es té desencís. El moment és difícil, estem vivint uns moments molt especials d'una crisi profunda. El camp de la cultura també està sofrint una crisi, no únicament en la part, diguéssim, econòmica de pressupostos, sinó també en la cultura de la pròpia gent, un canvi de costums, un canvi de formes. Com ho veu vostè? Pot ser perfectament, perquè al final, com en molts altres casos, això podria ser la metàfora aquella de les peces del dòmino, no? Quan cau una van caient totes, no? I si la cultura doncs, no té el suport institucional o el suport fins i tot privat, també, que és necessari moltes vegades per tirar endavant projectes, doncs el gran públic no consumeix, i si el gran públic no consumeix perquè té un objectiu, i és normal, que són les necessitats primàries a cobrir, doncs sempre se'n ressent allò que no és en principi tan estrictament necessari, no? El que passa és que, com hem dit moltes vegades, no? Un país que no aposta per l'ensenyament i per la cultura és un país que està condemnat al fracàs. Vostè acaba de comentar o d'anomenar la paraula projectes, per tant volem saber els projectes i les realitats actuals dels serveis territorials de cultura de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre. En aquests moments tenim una exposició, no?, en torn al món d'Egipte dels faraons i quines són les activitats més properes des del seu departament. Sí, és veritat. Ara fa unes setmanes vam tindre una jornada molt interessant sobre Egipte. Vam comptar amb la presència de 3 egiptòlogues de primera línia. De fet, al cap d'unes setmanes se n'anaven ja cap al camp de treball a Oxirrinc, que és així com se diu l'exposició, i després de les 3 xerrades molt il·lustratives, perquè a part va vindre acompanyat d'audiovisual
que sempre doncs, millora la comprensió i el coneixement de la matèria que s'està exposant, vam inaugurar aquesta exposició a la sala que tenim, i és una exposició magnífica perquè és molt diversa, són uns panells i es veuen doncs, tota classe d'il·lustracions, de fotografies, de mapes molt il·lustratius, molt identificadors del que són les excavacions aquestes que s'estan fent. Aquesta exposició la tenim en dansa, que es diu, i tenim doncs, moltes altres activitats ja que estan preparant-se i que sobretot enguany, que és l'any del tricentenari, doncs jo crec que tindrem moltes coses en cartellera, que es diu, no? Una de les coses que tenim ja molt a prop és que el dia 21 de març celebrem el Dia Mundial de la Poesia, i com ja ve sent tradicional els últims anys, tindrem una activitat molt bonica, molt oberta i participativa, i allí mateix als serveis territorials. Molt bé, Ferran Blader. Les persones fem i desfem. Ara concretament parlàvem d'Egipte, una de les grans cultures de la història, i que bé, en aquests moments, precisament, si comparem la cultura que tenien els faraons en l'època de les grans piràmides, en l'època que van fer uns avenços extraordinaris en el món de la cultura, i els comparem en el propi país actualment, on estem donant compte que alguna cosa no fem bé els éssers humans. Sí, és una contradicció, una contradicció històrica enorme, no? Que totes aquelles regions del món que han sigut el bressol de les civilitzacions més importants ara estan vivint moments socials i polítics no convulsos, sinó jo diria que altament perillosos, no? Egipte, tota la zona de l'Orient Mitjà i doncs, fins i tot la cultura islàmica que representa tot el nord d'Àfrica, doncs tots voldríem que fossin situacions socials molt més favorables que les que estan vivint ara. Ferran Blader, el temps de l'entrevista arriba als minuts últims i després d'escoltar música mos queda alguna cosa per comentar i mos queden alguns minuts, ho ampliarem. Vostè també és alcalde de Móra la Nova. Si li haguessin de fer escollir, jo crec que lògicament ser alcalde per a una persona que es dedica a la política i ser alcalde del seu poble és el màxim, no? És la representativitat de la teua gent, no? Aquells carrers, aquelles places que t'han vist créixer i que tu has viscut en primera persona, que hi has passat tantíssimes hores, que són, no sé si dir teues, no? Però que formen part del teu paisatge mental, doncs ara tu has d'exercir una responsabilitat perquè tot allò doncs, funcioni bé, tiri endavant, perquè puguis tindre projectes i perquè pugui la teua gent, que sempre han sigut els mateixos i continuaran sent els mateixos, i que a més Móra la Nova, com la gent sap, és un poble doncs, d'acollida, no? És un poble que hi ha hagut molta gent que ha vingut de pas i molta gent que s'hi ha quedat, doncs tota aquesta gent tinguin un futur millor. Vostè és una persona jove i suposo que el món de la nova cançó dels anys 60 no la va poder viure en primera persona. Viure-la no, però la conec. Li ha interessat la història de la nova cançó? Moltíssim. És una gent que va fer molt per la llengua i pel coneixement de la cultura catalana. Sí, perquè van haver de viure i treballar en uns moments bastant complicats i perquè hi havia això també és una miqueta personal meu, hi havia una manera de produir cultura que és la que m'agrada a mi, que és sense esperar un rèdit immediat, no? Cultura per cultura. Ferran Blader, gràcies per compartir el nostre temps de l'entrevista i tenim un espai que dediquem, si més no, a recordar i a ressuscitar, per dir-ho d'una forma, aquestes cançons, aquests intèrprets que en el seu dia van fer alguna cosa important, quelcom important per la cultura catalana, i és el nostre temps de cançó. Molt bé, moltes gràcies. Òmnium. Tertúlia. Una necrològica que s'esdevenia Ferran en cançó, en Bàrbara, que ha estat una intèrpret francesa que va influenciar molt en els cantautors abans al micròfon tancat. Vostè mateix me deia que recordava una cançó versionada per la noia de les Illes, Maria del Mar Bonet, de procedència francesa. Una cançó extraordinària. Maria del Mar Bonet és una de les nostres intèrprets més extraordinàries, no? I la cançó L'Àguila Negra, que és
versionada de la cançó francesa de Bàrbara, i jo crec que és una de les cançons més impactants que jo he pogut sentir. Potser a nivell de cançó és la número 1, Maria del Mar Bonet, sense deixar de costat a les altres, i és que trobem a moltes parts del món on les cançons de Maria del Mar Bonet són referència d'universitats, si no recordo malament, me sembla que la ciutat de Londres té una mena de museu dedicat als grans intèrprets i en elles hi figura Maria del Mar Bonet com una dona que va saber o ha sapigut fusionar les cultures, sobretot de l'àrea mediterrània, i l'ha convertit en quelcom més que en una cantautora, no? Sí, a través de la nostra llengua ha projectat la Mediterrània al món. Ferran Blader, li agrada a vostè la música? Moltíssim, moltíssim, sí. Seria demanar molt que mos digués quins són els gustos musicals que té? Doncs són molt diversos, perquè a més he sigut un gran comprador de música, no? Els últims temps potser ja no tant, però he comprat molta música. Quin va ser el primer disc? Doncs me'n recordo perfectament, Tenia jo 14 anys i va ser, mira, et diré, el viatge de fi de curs de 8è, que vam anar a Mallorca, i vaig comprar un recopilatori de Simon & Garfunkel. Estem parlant de l'any 82, Sí, estava parlant de l'any 82, de Simon i Garfunkel, que probablement va ser el duet més important de darrers dels 60 i la dècada dels 70. Del 70, sí. Un duet extraordinari, no? Sí, cançons... una colla de cançons impressionants. Jo recordo també que el primer disc va ser dels 4 nois de Liverpool i tenia 10 anys, jo precisament, no? Sí, mira, jo ara hem completat aquests dies una col·lecció que oferia un diari de tota la discografia dels Beatles, és veritat. La cultura i sobretot la gent que mos agrada la cultura podem tindre diferents gustos. Ara parlàvem de la música, igual li pot agradar una cançó de Simon i Garfunkel, que un disc de procedència molt diversa, no? Des de la música clàssica, la música contemporània, el pop-rock que abasta doncs, una quantitat d'autors molt gran, la música folclòrica, la música creada a les nostres terres, que és molta i bona, no ho sé, moltíssima. Li queda temps a Ferran per passar alguna estona escoltant música? No massa, ni per la música ni per a la lectura. Sí que queda una miqueta de temps, però és aquella part del dia en què ja estàs molt cansat i que per molta voluntat que hi posis, doncs és molt poquet el que hi pots dedicar. Quantes coses mos queden, no?, per la nostra feina del dia a dia i, diguéssim, per les nostres obligacions. Però el bo és tindre objectius, objectius i il·lusions i coses que dius, si tingués un ratet, si tingués una tarda lliure, alguna vegada que tens una tarda lliure és com un petit miracle, dius, escolta, avui faré això, faré allò, i de fet, doncs, és això, no?, tindre projectes i objectius. Però suposem que també el temps que té lliure el dedica a la seva família. A la família i sobretot als meus xiquets que són molt petits i que reclamen l'atenció i que doncs, procurem estar-hi tot el temps que podem. Si un dia deixa la política, Ferran Blader acudirà de nou a implantar classes? Per descomptat, jo ho he dit abans que et comentava que a mi m'agrada parlar bastant clar, un dels meus, o potser diria que el meu àmbit natural és l'aula. Jo em reconec a mi mateix dins d'una aula i fa molts anys ja que m'hi dedico i m'hi trobo bé, no? M'agrada conduir aquella classe cap a on jo vull, que sempre hauria de ser, espero jo, en resultat profitós de l'alumne, perquè l'objectiu és i si a més és ensenyant una matèria que tu has pogut triar, que has tingut el privilegi de cursar uns estudis com els que jo vaig fer, doncs encara és un motiu doble de satisfacció. Perquè la política és una mena d'aula, també? Sí, la vida és una aula també, La vida és la universitat més controvertida i més indispensable que hi ha, i la política és un reflex del que és la vida moltes vegades, no? Tot allò que té de bo, tot allò que té de dolent, i bueno, jo suposo que l'interès o la intenció de moltes persones és estar en millorar-ho tot, no? Hi ha un clàssic del cinema que es titula Rebelión en les aules, creu que en estos moments... Sidney Poitier, sí. En estos moments la societat hauria de fer alguna cosa, m'entén, no?, per on te vaig? Sí. Una vegada compartia taula amb una persona que em deia, jo no he trobat mai cap motiu per manifestar-me, per assistir a una manifestació, i jo doncs no vaig voler contestar, no? Però jo vaig pensar, jo en trobo cada dia un munt de motius per a queixar-me, per a reivindicar, no? I per tant totes aquelles causes injustes, per dir-ho així, que hi ha dins de la nostra societat, hem de ser capaços de posar-les damunt de la taula
amb educació i respecte, que se mos pugui escoltar i que tota la gent que té una reivindicació i un problema el pugui transmetre de manera efectiva, no?, perquè arribi on ha d'arribar. Ferran Blader s'ha trobat a gust aquí? Perfectíssimament. Li agraïm els seus minuts, sobretot aquesta complicitat amb el nostre oïdor, i li desitgem, com a mínim, molt d'èxit com a director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre, i fins la propera entrevista. Moltes gràcies, això esperem, és el que intentarem i a la vostra disposició. I a tots vostès, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.